al us eheinat ut ekeinos ut ego. I per què, doncs, aleshores m'anomenava fill seu? És que t'havia rebut, sàpigues-ho, com un do de les meves mans. I pel fill rebut així d'un altre, va tenir tant d'amor? No tenia fills, i això el va convèncer. I tu, m'havies comprat o trobat quan em vas donar a ell? T'havia trobat en uns sots boscosos del Citeró. Per quins motius viatjaves per aquells indrets? Guardava allí ramats muntanyans. Pastor, així tu eres, a lloguer, nòmada. Però que et va salvar la vida, fill meu, en aquell temps. Quin mal sofria quan em vas recollir tan miserable? Els junts dels teus peus ho podrien testimoniar. Ah, per què retreus aquella antiga misèria? Jo que et deslligo. Tenies el cim dels 2 peus foradat. Quin estrany opor havia recollit dels meus bolquers. I tant, d'aquest infortuni et ve el nom que portes. Pels déus, va ésser la mare o el pare, digues. No sé, el qui te'n va donar en té millor coneixença. Així és d'un altre que em va rebre? No em vas trobar tu? No, un altre pastor te m'havia fet amants. Qui és? Me'l sabries designar clarament? Li deien un de la gent de Laios, em penso. Del príncep que regnava en aquest país antany. Just, era un bover d'aquest rei. És viu encara, que jo el pugui veure? Vosaltres ho sabríeu millor que ningú, la gent del país. Hi ha, dels aquí presents, algú que conegui el bover de què parla aquest home? Que l'hagi vist pels camps o a la ciutat? Serenaz, os o chairos, eirezai tade.